que el primer que hem de dir és que ens ha sorprès, encara no entenem per què s'ha fet aquesta trobada. És evident que no ha servit de res. Si ens guiem bàsicament pel tuit que ha sortit des de la Moncloa encara ens sorprèn més, que l'única cosa que parlin és que el Barça és el millor equip del món, i creiem que aquests comentaris ja quasi bé d'alguna manera es disputen amb els del senyor Bisbal quan comentava allò de les piràmides d'Egipte. Creiem que és bastant lamentable que l'única cosa que hagi quedat d'aquesta trobada sigui el Barça el millor equip del món. Nosaltres pensem que era una bona ocasió perquè l'alcalde de Barcelona plantegés tots aquells temes que tenim aturats, tots aquells temes que cal abordar doncs amb decisió, com són tots el desenvolupament de la carta municipal, el finançament de la ciutat, la multireincidència, la justícia de proximitat. Hi ha moltes coses que ens interessen i que ens preocupen als ciutadans, als barcelonins, i creiem que la imatge que han donat entre l'alcalde i el president del govern és lamentable, tenint en compte doncs, els 107.000 aturats que hi ha a la ciutat de Barcelona. Crec que ens mereixíem alguna resposta més clara, creiem que ens mereixíem alguna cosa més que el comentari futbolístic.